Hola, sóc en Carles Freixas, el president de l'Avenç de Cornellà, l'Associació per la Patrimoni Històric i la Cultura a la ciutat de Cornellà de Llobregat. En el 2021 es va celebrar el 50è aniversari de la darrera riuada que va patir la nostra ciutat. I des de l'entitat ens va semblar molt interessant poder mostrar el que s'havia produït en aquesta ciutat 50 anys enrere, no? I no fer-ho de la manera clàssica, amb un llibre, amb una exposició, sinó fent activitats que fossin properes als ciutadans. Així, hem instal·lat un monòlit al carrer amb les alçades que havia assolit les diferents riuades. Hem col·locat plaques també als barris que van ser afectats per la riuada, doncs, indicant fins a quin nivell van arribar les aigües, i finalment hem posat una exposició amb tòtems al carrer que hem mogut barri per barri, de manera que la gent realment pogués viure-ho sense haver de planificar un dia, una data, una jornada. Estem contents, creiem que hem arribat a molta gent, l'impacte que ha tingut i el feedback que hem rebut és molt positiu, i per tant hem decidit sumaritzar-ho en un pòster que teniu a la vostra abast aquí a Recercat.